tots. Parlo molt baix. Primer de tot, gràcies, Marc, per les paraules que has dit. No sé que et surten del cor, jo amb el meu cor les rebo. I també gràcies a tots els amics del teatre que durant tants anys m'han ajudat, perquè només amb l'ajuda d'aquest carinyo jo podia continuar a cantar en aquesta casa, somiada des dels 8 anys, quan estudiava allà dalt, al conservatori, per baixar baix algun dia. Quan aquest dia va arribar, ja feia uns anys que jo cantava per Europa, però va arribar el moment just per poder oferir al públic una estrena, que era en tot el país una estrena, en tot el nostre país i el resta del país espanyol. A mi em va fer una il·lusió molt gran poder estrenar l'Arabella de Strauss, que l'havia cantada ja molt a Europa. I al veure que el públic responia d'aquella manera, em vaig sentir molt obligada. Jo volia donar les gràcies a aquests 50 anys a totes les direccions artístiques que han passat per aquest teatre i que se n'han recordat de molts cantants, també de casa, que si no hagués sigut més difícil per ells. Que jo hagi participat o no amb la seva estrena aquí no té importància. La importància és que d'aquí també van sortir com coets la resta del món. I això és el que compta. També em fa molta il·lusió, encara que aquestes coses diu que no s'han de dir, els discos pirates que van sortir, que van ser dos, de totes les obres, i que el més bonic era, quan ho consultaven, jo deia, sí, però que posi Gran Teatre del Liceu, perquè Historic Recordings, Historic Life, no, Gran Teatre del Liceu. I això ho porten tots els discos pirates de totes les òperes que vàrem fer aquí. I molts dels meus col·legues d'altres nacionalitats, els vaig convèncer, entre jo i el meu germà, a que vinguessin a cantar aquesta casa, perquè cantaven molt bé i no haguessin vingut. I si venien per un caixer moderat, era perquè volien debutar en aquest teatre que es feia tan famós de repent, cosa que jo no hi he entès mai. Perquè, siguem sincers, abans que jo vingués, hi havia passat la Canilla, en Mario Filipeschi, en Mario del Mónaco, la Tebaldi, un llarg etcètera. És clar, jo no entenia per què de repent descobrien el teatre, però el descobrien per aquests discos pirates que anaven arreu del món. Jo recordo quan a Japó vaig veure per primera vegada el disco pirata Gran Teatre del Liceu i anunciaven en gran a la tenda. I els japonesos estaven superamables, com sempre, però des de luego una de les coses que em vaig sentir més ufana, diguem-ne, era de portar el nom del teatre arreu del món, encara que fos amb discos pirates. I quan em preguntaven la premsa, perquè això ho pregunten tots a fora, vostè no vol fer una demanda per haver presentat un disco pirata? I jo deia, no, no, és autèntic, hi ha la vida i l'amor en aquesta obra, perquè està feta amb amor i està feta per la casa. I que els companys estrangers vinguessin aquí era un honor, sobretot per mi i pel públic que els apreciava. Jo sé que aquest és un dia de grans emocions per tots. Estic rodejada d'amics i també de gent que estimo molt. A mi el regal més gran que m'ha fet el Liceu, i per favor no riguin, és contractar-me amb les dades de Nadal. Perquè era la forma que vingués a fer el Nadal i el cap d'any a Barcelona, perquè llavors vivia 23 anys als Estats Units i després 8 o 9 a Viena. Era molt difícil perquè les temporades allà són molt espesses de funcions setmanals. Però recordo que quan arribava el moment de venir, era el moment no de la joia, de les vacances. Era com unes vacances tornar a casa i poder fer les funcions de Nadal. Això era
el millor regalo en aquells instants que la casa em podia fer. I estaven una mica sorpresos de que jo no volgués inaugurar les temporades. Però és que les temporades les inaugurava a altres llocs. Jo pensava, si inauguro la temporada, no hi aniré pel Nadal. No, ha de ser l'obra de Nadal la que jo faig. Sempre deia, aquestes dades estic lliure. I llavors es buscava l'obra. Però així va ser durant infinitat d'anys. Aquí vaig conèixer l'amor del públic per l'òpera, pel sentiment, pels compositors, per l'ànima que els compositors escrivien les obres i que nosaltres estàvem obligats a servir-los bé, perquè la seva poesia apresa de grans poetes i de grans autors els inspirava per aquella música, i aquella música era meravellosa, però si no la servies no feia l'efecte que el compositor volia. I això és el que vam fer tots quan vam arribar en aquest punt. I ens sentíem orgullosos de que el públic apreciés el compositor, el qual volia dir que l'havíem servit bastant bé. Encara que nosaltres, ja reconec, mai estàvem contents, perquè quan ens reuníem després d'una funció, per exemple, per dir, sí, però aquesta frase no ha sortit, o allò no ha sortit, o l'altre no ha anat bé, però hi havia una persona, que és el Joan Pons, que em deia, però els has arribat al cor. I el cor és la música del compositor, i això és l'únic que importa. Si un ha sortit malament és tropeçat, però no passa res. I jo pensava, Déu meu, mentre tu no tropessis, perquè amb aquella veu, clar, un tropeçador es notava molt, però per fortuna no va tropeçar mai. I va ser gran cantant que ha sigut tots aquests anys arreu del món. Jo em sento molt, molt feliç de que avui hi hagi tots aquests amics i compartit escenari, sobretot en aquesta casa. I molt agraïda, molt, a la Maria Gallego, que des de molt joveneta, la Bernabéu la vam portar a Barcelona perquè estudiés, va estar uns anys, va ser una mica la nostra tutela, i gràcies a això va conèixer el seu marit, el Bros, que no li ha demanat que canti, perquè és clar, jo amb ell no he cantat mai, però que sempre ha estat als ensatjos i estic segur que el Maria cantarà com sempre, com un àngel, que és el que és. I també infinitament agraïda a Josep Carreras, company i amic dels anys, i convivim amb ell totes les nits. Em sap molt greu que el Jaume estigui malalt i no pugui venir aquesta nit, però m'havia dit que sí, veritablement es troba molt indispost i no pot ni venir a la funció, que li feia molta il·lusió. En aquesta funció d'avui hi ha grans sorpreses per mi, diuen. Jo no les conec, i conegut a poc a poc, i haig de dir per la premsa, això ho haig de dir, el senyor Mata Bosch, que em va dir que no digués res a ningú, jo sempre he fet les entrevistes dient que no ho sé, que tots són sorpreses. Resulta que en els diaris surt qui canta, no tots, però surt qui canta. Esclar, jo he quedat una mica com peix fora de l'aigua, però jo no ho sabia, jo no ho sabia. I sobretot hi ha una cosa que tinc molt que agrair-li també al Joan Mata Bosch, la gentilesa que ha tingut i que m'hagi demanat, que això ja ho trobo una mica sorprenent, però per què no, de fer de presentadora. O sigui que se suposa que jo haig de presentar els que canten. Jo, normalment, en els alumnes que participaran aquesta nit, i que són alumnes excepcionals, vostès ho veuran, perquè és la continuïtat de l'arquitectura del so que jo vaig aprendre allà del conservatori, i que jo els he transmès. I quan aquesta criatura del so, i lligats i pianos, surten a l'escenari, després d'uns anys de treball amb mi, jo sé que el públic reconeixerà l'escola que vaig aprendre al conservatori. Per això també vull agrair al conservatori el que m'hagi ensenyat, el que jo he sabut portar arreu del món, i que després molts han figurat. Agraeixo molt també que hagi permès aquests alumnes avantatjats puguin participar aquesta nit d'aquesta joia. I sobretot també has de donar-li les gràcies al Santi Vela per aquesta exposició, que és molt bonica, i perdoneu que m'hagi allargat tant. Però a vegades quan parles t'afloren els records,
y parles massa. Es mejor esperar a la nit per les sorpreses. Moltes gràcies.